Bona tarda a tots. Avui parlarem de l'ikigai i com treballar les competències personals, d'acord? Llavors, l'ikigai és un concepte japonès que diu que l'ikigai és un concepte que diu que l'ikigai vol dir la nostra raó de ser, o la nostra raó de ser, el que som, d'acord? Llavors, el concepte de l'ikigai és un concepte japonès i si ho voleu buscar a internet hi ha inclús un llibre que explica, l'ikigai és un concepte japonès i explica que hi ha un poble al Japó, que tots els seus habitants tenen molts anys, arriben als 100 anys. Llavors hi va haver dos escriptors catalans que van anar a averiguar el motiu pel qual aquestes persones vivien tants anys. Llavors el que van descobrir era que aquestes persones se centraven en la seva raó de ser. Al final, el que t'està dient és que la nostra vida laboral o la nostra existència la podríem classificar en 4 grans àrees, d'acord? El que és la nostra professió, o sigui, una àrea és en què som bons, l'altra cosa són el que estimem, una altra cosa és el que el món necessita i l'altra cosa és pel que ens paguin, d'acord? Pels que ens paguen podria ser la nostra professió, el que el món necessita és la missió, el que estimem és la nostra passió i el que som bons és la nostra professió i la nostra passió. Llavors, nosaltres hem de decidir en quina d'aquestes àrees ens volem focalitzar. L'ideal, almenys des del meu punt de vista, seria trobar el nostre ikigai. Perquè és quan vas a treballar i t'hi trobes tan a gust que no saps si estàs treballant o estàs en un moment d'oci, diguéssim, en termes generals. Hi ha altres persones que tenen molt clar que els paguen per una cosa, però que ben bé no és ni la seva passió ni el que estimen. Però l'important d'això és tenir-ho clar, que nosaltres, com a persones i professionals, ho tinguem clar, quina d'aquestes cercles ens volem acotar. Llavors, hem de veure si ens volem... Hi ha persones que, per exemple, que es dediquen a la funció pública, que pel matí els paguen per això i de vegades per la tarda es dediquen a coses més vacacionals, en què estimen o que necessiten. Això cadascú és un procés d'elecció. Sota el meu punt de vista, no podem dir que aquest és l'ideal. He utilitzat el concepte d'ikigai per explicar aquestes 4 grans àrees. El que necessita el món, pel que ens paguen, en què som bons i què estimem. I la decisió és nostra. Si ens ubiquem, l'ideal és trobar una cosa que ens paguin i que com a mínim siguem una mica bons i ens estem a gust, que hi hagués una miqueta i que sigui alguna que tingui a veure amb el món, que sigui una mica de tot. Però trobar aquest equilibri doncs costa i moltes vegades hem de renunciar a algunes activitats o a algunes professions i canviar per nosaltres. Tot això depèn de nosaltres i depèn també del món. És aquesta relació entre nosaltres i el món. D'acord? Això seria el concepte d'ikigai. Quina és la nostra raó de ser? Llavors, totes les persones tenim una sèrie de coneixements, que és el que sabem, tenim una sèrie d'habilitats, que és el que sabem fer, i tenim una actitud, que és el voler fer les coses. La suma dels coneixements, les habilitats i les actituds és el que conforma les nostres competències. La suma de coneixements i habilitats serien les nostres capacitats. Podríem dir que podrien ser les nostres capacitats professionals. Moltes vegades, quan acabes una formació universitària o una formació a Paco Puerto, el que fem és saber, tenim uns coneixements. Hi ha molts casos, per exemple, en el cas d'un certificat de professionalitat, amb el certificat professional del que alguns de vosaltres sou alumnes, el de comptabilitat, doncs teniu uns coneixements de comptabilitat i de fiscalitat, però llavors als certificats de professionalitat s'incorporen unes pràctiques. Doncs què es fa amb les pràctiques? En les pràctiques aprenem a saber fer. Per tant, coneixements més habilitats, adquirim unes capacitats. I llavors vosaltres decidireu, a l'acabar el certificat de professionalitat, si voleu dedicar-vos a activitats relacionades amb el món de la gestió de la comptabilitat o de la fiscalitat. El voler
va després del saber fer i del saber. La suma de tot això són les nostres competències, en què som bons. D'acord? Aquestes competències poden ser personals o professionals. Les personals aquí no les tractarem perquè és una cosa que portem des de petits i que també ho podeu utilitzar per complementar les vostres competències professionals. I dintre les competències professionals hi ha les competències tècniques, que aquestes no les tractarem, i hi ha les competències transversals, que aquestes sí que les tractarem avui. I dintre de les competències transversals hi ha tres grans àrees. Les d'identificació, que són el que som nosaltres, les nostres capacitats, que és el que hem parlat ara. Tenim les de relació amb els altres, serien les nostres competències que estan se'n parla interpersonals. Seria tot això que ara se'n parla de les soft skills, de les habilitats blandes o toves. I llavors teníem les competències d'afrontament, que les competències d'afrontament són com ens adaptem al canvi, no són com ens esbarallem, sinó com ens relacionem amb el canvi. D'acord? Dintre de les competències d'identificació hi ha una part interessant que seria l'autoconeixement. Després parlarem de quines eines tenim per autoconèixer-nos, és a dir, en què som bons nosaltres, la nostra relació en el context i llavors la nostra capacitat d'aprenentatge. Tot això seria la nostra part d'identificació. Llavors tenim l'altra part, que serien les relacions interpersonals, i aquí tenim tot el relatiu a la comunicació, les relacions interpersonals, el treball en equip, el lideratge, dintre d'un treball en equip, quina és la posició que nosaltres tenim. N'hi ha algunes persones que ens trobem més a gust sent un membre de l'equip, altres persones se troben més a gust liderant aquell equip, unes altres persones se troben més a gust sent especialistes d'una part, unes altres se troben més a gust portant la part d'organització d'aquell equip. Doncs aquestes habilitats que els han de posar aquí. Quina és la nostra funció dintre l'equip o quina és la nostra tasca de lideratge. I llavors tenim una altra àrea que serien les d'afrontament, que és com ens adaptem. O sigui, ara aquestes competències, per exemple, estan en aquests moments actuals, poden estar molt valorades. Com ens adaptem a situacions de canvi. Les situacions de canvi, en molts casos, són sobrevingudes. Com som de responsables, quina capacitat d'iniciativa i autonomia tenim i, no sé si es veu, la nostra capacitat d'organització i planificació. Aquests dies estem veient com surten equips per desenvolupar solucions a la situació actual. I són equips que s'han format d'una forma molt ràpida. Aquí s'ha vist les competències molt ràpidament de determinades persones, sobretot en aquesta part d'adaptar-se al canvi i a la part de relació, sempre tinguent en compte que primer ens fa falta unes capacitats que porta la persona, que són capacitats que venen del saber i del saber fer. D'acord? Us posaré un exemple, ho agafo d'aquí, i us posaré un exemple d'una alumna d'un curs de l'any passat perquè veieu com se treballen les competències. D'una alumna del sector sanitari. Llavors, jo vaig fer l'explicació de classe igual que us he fet a vosaltres i aquesta alumna, l'Antònia, treballa en una residència d'avis a l'àrea de cuina, d'acord? Llavors ella em va fer el currículum i tot això ho sabeu fer vosaltres. La formació, l'experiència, els cursos, tot això és un llistat de la vostra experiència. Això ho sabeu fer sols. I llavors el que vam treballar va ser la part de competències. D'acord? I és en què és bona aquesta persona a nivell de les seves capacitats, a nivell de relació amb els altres i a nivell de com s'adapta a situacions inesperades, a situacions de negociació, de canvi, de treball en equip. I us ho llegeixo, està fet en castellà. Diu, personas con ganas de trabajar en el sector sociosanitario. Polivalente, dinámica, activa y luchadora. Apasionada para trabajar para y por las personas. Lucharé por las personas vulnerables y mi propósito es trabajar con personas mayores, con personas con diversidad física, psíquica y funcional. Jo crec que aquí, en molt poques paraules, està dient què té de bo aquesta persona. I llavors, això és molt important, aquí ens està parlant de les seues competències, d'acord? I llavors hi ha una cosa més important que les competències. Les competències, t'agafes un quadre com aquests i les adaptes.
Però llavors una cosa molt important, a part de les competències, són les evidències. Que ella expliqui perquè és una persona polivalent, dinàmica, activa i lluitadora. I llavors a les evidències diu, us en llegiré dos, tengo siempre con antelación preparadas a las camareras a las que habré puesto todo lo necesario para que en los 3 comedores no falte de nada. Ella es la persona que se encarga de distribuir la feina a les cambreres. Sabiendo lo que necesita cada usuario. Por ejemplo, sin sal, sin gluten, quien come la comida triturada, pues ella està ficant com s'adapta, com és una persona dinàmica i activa. I et dona una evidència. D'acord? Una altra evidencia. Diu, tengo en la cabeza el menú de más de 30 usuarios, desde el desayuno, comida, merienda y cena, sabiendo todo lo que necesitan en cada momento cada uno. También cuando tenemos visita no programada, que se queda a cenar, informo a la persona responsable, però ja he buscat la solució antes. O sigui, que va buscar la persona responsable, però aquella persona, en aquest cas l'Antònia, ella ja ha trobat la solució. Per tant, aquí ens dona 2 evidències de coses relacionades amb les seues competències. I això és únic. Això és el que fa ella. I amb les competències és on el nostre currículum es diferencia de la resta. I és amb el que podem treballar. I això és el que us animaria que treballéssiu aquests dies. Aquest procés, t'ho dic que les persones del curs és la part que hi dediquem més estona, la part que ens costa, perquè hem de preguntar-nos a nosaltres en què som bons, però que la part que al final que defineix els currículums únics de les persones. I són pel qual ens contrataran i pel qual tenim més possibilitats de que ens contractin. A part de les competències, i per acabar, moltes vegades, aquí la part de dalt us explico que és la part de les competències, què faig, com ho faig. El de la competència és molt important, no només el que faig i com ho faig. És important el que faig i el com ho faig. La evidència, i llavors, si voleu treballar com millorar-hi, us podríeu fer un quadrant de el que faig, la evidència i com millorar-ho. Tingueu en compte, que encara no ho he dit, que totes les competències s'enfoquen en un objectiu. Vosaltres heu de tenir clar a què us voleu dedicar quan sigueu grans, és a dir, quan sortiguem d'aquesta, que és d'aquí uns quants dies. És a dir, a què ens volem dedicar? Això vol dir els nostres objectius professionals. No és el mateix treballar de cuinera al sector sociosanitari que ser comercial, que ser investigador, que ser un fisioterapeuta, que ser una infermera. Quins objectius tenim? I això és el que hem de definir, perquè en funció d'això, vosaltres treballareu més unes competències o unes altres. D'acord? Una cosa important, perquè amb això de les competències moltes vegades els alumnes diuen i com ho sé tot això? Doncs, el que hem de fer és, us donaré 3 eines que us poden ser útils per conèixer-vos una mica millor. Una d'aquestes eines seria la línia de la vida. La línia de la vida simplement consisteix en agafar i dibuixar els nostres anys, ho podeu fer per desenes, doncs qui era jo als 30, qui era jo als 40, què m'agradava fer, què m'agradava fer quan era petit. D'aquesta manera trobem les competències que tenim arrelades, inclús competències professionals. Professionals que les evidències són, potser a través de coses personals. En el meu cas, jo em dedico a la docència des de fa 5 anys, però al buscar quan jo vaig fer docència, jo ja quan era molt petita ja feia classes de repàs a persones del meu poble. Per tant, era una competència que de forma altruista jo ja feia. Llavors, com ho vaig descobrir? Doncs anant a la meva línia de la vida vaig descobrir que jo de petita ja em dedicava a explicar coses i em dedicava al món de la formació. Per tant, us animo a que aneu a buscar aquestes competències amb coses que heu fet al llarg de la vostra vida que us han apassionat. Primer recordeu què heu fet que us ha apassionat i que us ho heu passat molt bé i quines competències, és a dir, què hi havia darrere, en què éreu bons, què sabíeu fer i quines evidències teniu. Perquè a partir d'aquí tots ens podem reinventar, a partir de les competències. Tinguent sempre en compte que hi ha una part que són les nostres capacitats professionals, que és el que sabem de coneixements tècnics i què és el que sabem fer. D'acord? I una gran pregunta que també us heu de valorar és si realment el que esteu fent d'ara ho voleu fer i què voleu continuar fent. O sigui, amb tot això, la pregunta final és què volem? Què volem per ser
millors, per ser feliços, cadascú decideix el seu objectiu. Hi ha persones que tenen un objectiu que és vull guanyar més diners, unes altres persones que diuen vull ser més feliç a la feina. Cadascú decideix. Per acabar, us explico aquestes eines d'autoconeixement, la línia de la vida, que és la que us estava comentant ara. Una altra seria preguntar a persones que coneixeu. Us podeu fer una llista de diferents atributs, per exemple, persona implicada, persona disciplinada, persona organitzada, persona impuntual, atributs, i feu el cafè, que aquests dies tenim temps de fer cafès virtuals, truqueu a diverses persones i li pregunteu que us puntuï, per exemple, de 1 a 10, respecte a l'organització com us consideren, respecte a la presència, respecte a les presentacions en públic, respecte al temps, respecte a la gestió de reunions, als aspectes que vosaltres vulgueu, feu una llista i pregunteu a persones que us estimin una mica que us valorin, perquè en molts casos descobrireu que sou més competents dels que us penseu. Aquesta seria el que s'anomena a nivell empresarial el focus group, però el focus group és només preguntar a persones sobre una sèrie d'atributs, d'acord? Que és el que he ficat com a segon punt. I l'últim punt, que també ho podreu trobar més a internet desglossat, seria la finestra de Johari. I la finestra de Johari és les coses que jo coneixo i la resta coneixen, que coneixen seria la meva àrea pública, les coses que jo desconec i els altres coneixen seria la meva àrea cega, el que els altres desconeixen i jo coneixo, que seria la meva àrea oculta, és l'àrea que jo no vull explicar, que vull deixar per la meva intimitat, i l'àrea desconeguda. Aquestes 3 àrees, la pública, la cega i l'oculta, són àrees que podem treballar. L'àrea desconeguda, és a dir, que jo desconec i els altres desconeixen, això ja ho deixo pels professionals del món de la psicologia. Però fixeu-vos que aquestes 3 àrees les podeu treballar a nivell individual i a través de preguntar-ho a terceres persones les podeu descobrir. I jo us dic que si feu això, en molts casos us fascineu que de vegades ens puntuem amb una nota d'un aprovat i quan ho parlem amb persones que ens valoren i ens estimen, aquesta puntuació puja. Doncs llavors és el moment que ancleu aquesta situació i això ho passeu a competències i a evidències. Inclús les persones que us coneixen trobaran alguna evidència, algun moment a la vostra vida, que us sent molt organitzats, molt disciplinats, creatius, organitzats, trobaran moments que inclús vosaltres ni us en recordeu. D'acord? Per tant, us animo a fer tot això aquests dies i amb l'objectiu, no sé si ficaré més, amb l'objectiu que trobeu, amb totes aquestes eines que us he explicat, la millor versió de vosaltres mateixos, perquè en definitiva tots acabem sent únics si treballem molt bé les nostres competències. Gràcies.